Si us agrada la fotografia digital i voleu millorar els vostres resultats, us presentem 4 alternatives online per retocar les vostres imatges. Així tenim Photor, una mena d'Instagram per ordinador que disposa de gran quantitat de filtres com els de la xarxa social, però amb més possibilitats de control sobre el resultat final. BeFunky és una altra proposta molt senzilla d'utilitzar, enfocada a les imatges procedents o destinades a les xarxes socials. Un cop editada la imatge, es pot emmagatzemar a Flickr o Pinterest, però no tornar-la a guardar al nostre ordinador. Un altre editor amb moltes possibilitats és ePaisy, una alternativa a Photoshop que aposta per una edició de qualitat. Es recomana pels amants de la fotografia artística. Finalment, també podem trobar Photoshop Express Editor, la versió web del reputat programa d'edició fotogràfica, una opció que permet editar imatges de fins a 16 MB de forma gratuïta, però amb limitacions quant a les seves funcions.